Doncs aquí estic amb les eines bàsiques, cistell, navalla, i aquí enmig del bosc. No fa ni 5 minuts que acabo de sortir i guaiteu, aquí amagat entre els pins a sota de les herbes, aquí el tenim. Oita-li que és maco. En concret aquest és un pinetell, no és ben bé igual que el rovelló. Un és el Lactarius deliciosus, que és aquest, i l'altre és aquell que és més color més vermellós, avinagrat, que és el Sanctiflus, que com diu el seu nom, deixa anar una mica de líquid vermell quan se'l talla. Aviam si trobem alguna altra cosa. Que l'ataque. Indubtablement, Vall de Núria és un bon lloc per buscar bolets. Aquí en tenim un, aquest sí que es veu podrit, aquest ja el deixo tal qual, però aquí al costat, amagadet, entre les herbes, treu el caparró, aquest noi d'aquí, fantàstic, quin goig que fa. I guaita, un altre aquí. I tu, que no vols sortir? Mare de Déu, que macos aquests. Guaita, que bé. Res, literalment, no fa ni 5 minuts que he sortit del santuari i us volia fer una mostra i em sembla que ho tinc, Al costat d'on estàvem abans hi he trobat aquest. Aquest d'aquí és el que en diuen un fredolic. Fixeu-vos, que tenen... És un peu que és fràgil, les làmines blanques per sota. Aquests també són molt bons, se'n pot fer una bona sopa, la sopa de fredolics. La panera va creixent, mica en mica, i aquí avui està costant de trobar. En trobem un, voilà, és un cep. Si anem a caçar bolets, doncs això seria la caça major, perquè realment és un bolet, fa molt de goig trobar pel seu volumen i a més és supergustós. Que petits. Doncs si abans parlàvem d'estàndards de bellesa, aquí en tenim un. Mira que és difícil amb una mà fer això. I aquí es veu perfecte, com a sota no té làmines, té l'esponja, que és on hi ha les seves espores. I bueno, una delícia, Maco aquest, de nassos. La panera, veuteu, més fredolics, ceps, rovelló, una miqueta de la representació del que es troben per aquests boscos d'aquí a Núria. Doncs per increïble que sembli, no m'he mogut del lloc, perquè n'hi havia un d'amagat, i quan he anat a agafar el que estava amagat, realment estaven bastant amagats, però és que, uita, hi ha el ganivet. Uita, tu com estan per aquí, els tios per aquí, que em caig. Bueno, doncs ara sí, que ja haurem fet un trosset de panera. Això és tot el que es pot aconseguir només en 5 minuts, doncs imagineu-vos si veniu a passar un dia aquí a Vall de Núria, i amb calma, amb respecte, cuidant el bosc, sense aixecar els bolets que no coneixem, sense maltractar i deixar escombraries, deixalles, i sent respectuós amb el medi. El que hem de fer és gaudir-ne.